mira por el equivocado. Vespas trucadas, años 60, van por el centro a más de 90. Rojas de fuego, comienza la danza de flechas lanzadas y el viento en la cara. Dame una moto, la especial me encanta. Dame una Vespa y te llevo de marcha. Y qué fantástico dar vueltas con los pies sobre sus alas. En tu Vespa especial que te quita problemas. És el marc de les festes. Una reunió de germandat. El dia que morrien tot el club, que muntirem els socis i amics, simpatitzants, sota càrrec del club. És un dia especial, fem una vegada l'any, això. Què és el que es pot veure? Qui ha acudit així, què és el que pot contemplar? Així pots veure màquines des de l'any 62, des de l'any 50 i pico, fins a l'últim model. Sí, hi ha màquines de tots els tipus. Lo vostre per la Vespa és una passió quasi... És diferent, això no són motos, això són Vespes. És que diuen, i quina moto has vingut? No, no he vingut en moto, he vingut en Vespa. És diferent. Què té de diferent la Vespa d'altres motors? Que és una senyoreta. Que és una senyoreta? La pots vestir, pots ficar un munt de trajes, un munt d'adornos, és diferent. No és per córrer, és per lluir-la. Perquè hi ha molts models i molt tipus de coses molt variades, no? El que volem és que siguin màquines de dos temps, no modernes, de canvi automàtic i tal. Això és canvi manual. 3 marxes, 4 marxes, però són motors de dos temps. De 4 temps ja no entra en aquest tema. Suposo que el club del Baix Maestrat veu reunir gent de totes les edats, també, no? Bueno, des de 75 anys fins a 25, més o menys. I sou molta gent? Ara 30. 30. I hi ha gent de tota la comarca o...? No, de moment estem els de Mica Rosoles. El que passa és que les reunions que fem a vegades venen els de Terres de l'Ebre, que aquests són una bona colla, venen els de Cala de Xivert, o d'Europesa, segons el lloc que es fa la reunió. Se fan convencions o fan reunions moltes vegades a Europesa i Benicàssim. Però, en fi, muntem tota la comarca. I no fan això, reunions sortides, no, suposo? Sortides una vegada al mes. I on aneu? Per Sant Jordi, Traiguera, La Jana, Morella, Europesa, en fi, tota la comarca. Ulldecona, els Cas d'Alcanar, en fi, tota la comarca. Imagino que deu fer un esmorzar, una cosa de germano, no? Sempre, esmorzar. Molt bé. Pues escolta, Armando, moltes gràcies. Nada, ja saps, on estem? Que vagi bé. Vinga, bon dia. En tu Vespa especial que te quita problemas. Las madres no van. Yo en mi Vespa mi chica marchó. Yo en mi Vespa domingo será. Y una Vespa me sacará.